els dos pertanyem a Unió 1979, després de les primeres eleccions democràtiques que van ser per Lleida un fracàs rotund, però a partir de llavors Unió va anar refent-se fins a arribar a la situació actual. Parlar d'ella o parlar de mi és el mateix. Els més de 50 anys que portem casats, tothom sap, és dir, que som indestriables. Tot el que hem fet, ho hem fet junts, conjuntament. Tota persona no es pot quedar tancada en si mateix. Ja hi havia una participació activa, no política, però sí amb un trasfondo de voler ajudar. Aleshores, quan arriba la democràcia i es fa possible la participació política, és quan ingressem a Unió Democràtica, que és la que més s'identifica amb el nostre ideari.